Hem às portes de finalizar aquest any 2023, un any en què, com a sabets, hem iniciat una nova legislatura en la màxima institució d'Aran, amb un nou govern que era un d'entestar. En nom d'aquest govern i de tot el plen del Consell General d'Aran, que en primer lloc vull desitjar-vos unes bones estes a tutti en companyia dels vostres estes estimadi i família. Aquest 2023 ha estat, com a digui, també un any intens a nivell institucional i polític. En els darrers mesos, doncs, hem hagut l'oportunitat de presentar al Parlament de Catalunya quins són els reptes que ara valdaran entre els propers anys. Un d'ells, a que veiem amb aquest desplegament de la llei d'Aran, que ens ha de permetre que un càrrec tan important com és de la gestió des de la proximitat i d'aquesta capacitat de decisió, el principal objectiu del govern d'Aran. Més acro que veig sostut de mantenir aquelles polítiques que meten les persones en centre i per acro que volem seguir avançant en matèries tan importants com la sanitat i l'atenció social, més no són que en aquest àmbit, sinó en els que han que veure amb la gestió de les emergències, amb el model de desenvolupament territorial, amb trobar solucions a la problemàtica molt dramàtica en el nostre territori també, que hi ha aquesta manca d'accés a un habitatge digne. I l'impuls de la innovació, el suport a la gent jove i a la nostra gent grana són qualcus dels motius que ens posen encaminant endavant, com a digui, aquesta nova legislatura. Ara és moment de seguir treballant entre tutti i cada també vos demani el vostre suport i la vostra ajuda en tot allò que considerets que ens hauets d'arribar al govern d'Aran en assajar de millorar la nostra gestió. Res més, doncs, que desitjar-vos novament, com a digui, unes molt bones estes i que aquest nou any que comença sigui ple d'il·lusió i d'esperança entre tutti.